El so, bloc número 5, està dins del bloc de l'energia. Què farem? Intentarem esbrinar què és el so. Totes aquelles cançons que hem escoltat sempre de música, doncs intentarem veure d'on és aquest so, com es transporta, com es propaga i les característiques principals del so. Com ho farem? Teniu els apunts comentats al canal de YouTube i els apunts al web. A banda, hi ha una autoavaluació que us servirà per abans de començar a fer el tema per veure de quins coneixements partiu i en acabar el tema o la unitat per veure tot allò que heu après. També teniu un test per a millorar dia a dia. Com ho farem i per a què ho farem? Per a què necessitem saber què és el so? Aquesta pregunta és més bé de caire personal i cadascú ha de ser capaç de respondre-la abans de començar a aprendre qualsevol cosa. Si em permeteu, us deixo alguna resposta a aquesta pregunta de per a què és important aprendre el so. A banda de saber què és el so, com es produeix, com es transporta i propaga, doncs també hi ha en la vida quotidiana moltes aplicacions com aquesta, quan anem, per exemple, a la muntanya i cridem fort, es produeix un eco. Per què es produeix aquest eco? Sempre es produeix? O si estem dins d'una habitació, no es produeix l'eco, però es produeix una altra cosa. Si estem parlant tots alhora dins de classe i la classe està buida, no hi ha cap cortina ni hi ha cap armari, és molt difícil d'entendre el que diu el company. Per què? O què li estan fent a la panxa d'aquesta mare? Per a què serveix aquest aparell? Com es guia un ratpenat o un dofí? O com funcionen fins i tot aparells més moderns. També us deixo una sèrie d'enllaços d'interès, sobretot us recomano el taller que fa el Parc de Ciències d'Andalusia, aquest d'aquí, i el programa Kekicom per a saber o iniciar-se amb tot això del so. Comencem. El so.